Benvinguts a Rol no tan ràpid, ressenyes no tan ràpides, per rolers amb poca pressa. Perquè, si em seguiu, ja sabreu que m'agraden els jocs de rol de superherois i avui toca parlar de... Marvel Multiverse. Vejam, tant l'estructura del joc com la seqüència de combat amb una acció, moviment i una reacció està pensada per agradar als jugadors del D&D. Però la cosa es complica quan se substitueix el dau de 20 per 3 daus de 6 sumats contra un número objectiu amb un d'aquests daus indicant ensems un resultat fantàstic si surt un 6 i el mal, que es multiplica pel rang del personatge. Teòricament elegant, perquè amb una tirada ho tens tot, però a la pràctica potser hi ha una mica massa d'aritmètica. Els personatges no guanyen experiència i el nivell de poder es decideix segons el tipus d'aventura que es vol jugar, definint el rang dels personatges, des d'una persona normal a rang 1, passant per vigilant de la ciutat a rang 2, fins a personatge còsmic a rang 6. En aquest sentit, es troba a faltar un rang 0, persona normal i corrent del carrer. Els poders, o més aviat accions concretes especials, es trien d'unes categories agrupades segons la temàtica. Brandar escut, arts marcials, control elemental, etc. Ordenats amb una estructura d'arbre amb un nivell creixent d'efectes disponibles segons el rang del personatge. Pel meu gust, falten alguns poders, com control de la tecnologia, control animal, i sovint són molt específics o només tenen un efecte especial si es treu un dau fantàstic. Tampoc hi ha la possibilitat de sortir-se de l'acció concreta definida pel poder, els famosos Power Stuns d'altres jocs de la franquícia. I el fet que els poders més poderosos s'activin gastant punts de concentració tampoc m'acaba de convèncer en un joc de superherois. L'objectiu d'això és que els personatges facin servir varietat de poders i no sempre el més efectiu, però igualment... El personatge s'acaba de definir amb unes etiquetes, algunes de les quals tenen efectes mecànics i d'altres només narratius, però que permeten guanyar karma, la metamoneda del joc. Un encert, tot s'ha de dir. En conclusió, es tracta d'un joc ben dissenyat i que funciona molt bé, però potser és massa cruixent i la manca de versatilitat en els poders fa que encara prefereixi el Prowlers and Paragons com a joc superheroi de capçalera. Fins aquí la ressenya.